Pau, estem amb el Pau Jordà, Escola Pia Santa Anna, que participarà a la Copa Col·legial del Maresme. Les sensacions, pel que m'han dit al col·le, és que hi ha moltes ganes de copa i hi ha ganes de pollastre. Sí, fa temps que vam parlar amb els del col·le una mica a veure si ens podíem apuntar i aquesta última setmana sí que hi ha hagut el run-run ja i sí, tenim moltes ganes de competir i de fer-ho bé. Sí, ja teniu l'equip, a mi m'han dit que hi ha molts jugadors que volen formar part d'aquest equip del Santa Anna. Com veus a l'equip, tu? Estem acabant de definir, de fet avui tenim una reunió, però no sé, estem molt contents perquè al final som una escola molt gran, llavors hi ha molts nens, per tant és molt fàcil tenir un equip. Aviam, a mi m'han arribat de gent d'aquí del Santa Anna que aneu molt forts i que guanyareu Maresme fàcil, m'han dit. De fet m'ho vas dir tu mateix, que guanyareu Maresme fàcil. És l'objectiu, no? La veritat és que sí, estem molt contents, estem molt il·lusionats i a veure si podem fer un paper. Jo volia aprofitar ara que tenim aquí les xarxes i l'aparador per arribar a tothom. Quin missatge vol enviar Pau Jordà, jugador del Santa Anna, a la seva afició perquè vinguin a la Copa Col·legial a viure l'experiència? Que al final som una escola molt gran, per tant també s'ha de notar en aquest sentit de que vingui gent i que, no sé, que Santa Anna vagi fort. Va, aneu forts, va, Pau. Molta sort, que vagi molt bé.